Ni 24 hores després de la posada en marxa de la reserva d'entrades gratuïtes per als concerts de la 30a edició del Festival Blues de Cerdanyola, s'han esgotat el 80% dels tiquets posats a disposició del públic. De fet, 18 dels 22 concerts previstos ja tenen l'aforament complet. Les actuacions sense entrades són les d'Errol Linton, Van of Friends, Carlos Navarrete Quartet i Pere Miró i Marc Ferrer Trió, entre d'altres. Tant l'Ajuntament de Cerdanyola com la Comissió Ciutadana valora molt positivament la resposta del públic i el gran acolliment que ha tingut el festival. Els concerts es faran a l'aire lliure en localitzacions excepcionals repartides arreu de la ciutat com la Masia Cordelles, l'Amfiteatre de Can Serraperera i la Masia de Can Fatxó. També es garantirà en tot moment que es compleixin totes les mesures sanitàries contra la Covid-19 que estableixen les autoritats. L'organització, però, també apel·la a la responsabilitat de la ciutadania que ha reservat entrades i demana que, en cas que no puguin assistir, alliberin les entrades perquè altres puguin aprofitar-les. Un tràmit que es pot fer des del mateix sistema de reserva d'entrades. D'aquesta manera, un cop quedin alliberades, les persones que s'hagin quedat sense tindran una altra oportunitat per poder-les reservar.